Hola manualistes, com esteu? S'acosta Sant Jordi i avui us ensenyo com he fet aquests punts de llibre. Els podeu fer amb els vostres infants, siguin alumnes, nets, netes, el que sigui, amb els vostres infants, que són uns grans artistassos. La idea aquesta la vaig tenir, em va venir la inspiració mirant un vídeo de la Tracy Treasures. Jo us ho posaré escrit per aquí, us posaré l'enllaç a la capçada de descripció. No el fa igual, però sí que em va donar la idea doncs, de fer-lo. Fixa't, aquí i aquí, aquests són els que jo ensenyo com faig. Amb els altres una mica, a partir del som-hi. I aquests, doncs, són altres maneres que també comento de fer, imprimint, només fent el dibuix i enganxar-ho en el cercle, aquests dos serien, o fer el dibuix, o imprimir i pintar-ho. Una altra opció final, com acabar-ho? Doncs plastificant. Pot deixar-se sense plastificar o es pot plastificar. Queda més resistent així. Doncs vinga, passem a veure els materials que he fet servir, per si voleu fer-ho. I després, a partir del som-hi, això, si ho feu amb els vostres infants, no cal ensenyar-ho, ni els materials ni tal. Ho poseu, els hi prepareu, o si són més grans s'ho poden preparar ells, però a partir d'on diu els punts del llibre, som-hi. Doncs a partir del som-hi, és a partir d'allà que ensenyo com es fa. Si ho feu vosaltres, perfecte. Si fan infants vostres, doncs a partir d'allà. Comencem amb els materials. Doncs per fer aquests punts de llibre necessitarem abans de començar, si voleu presentar-ho als vostres infants, a la banda de darrere els hi poseu, doncs ja dibuixades, unes tires. O ho facin ells mateixos, si són grans, i ho poden fer. De 5 a 4, que vagi igual. Unim. Això seria la part de darrere. Aquesta que queda més gran ja serà per una altra cosa. Si en cas, el que es pot fer també és presentar-los i donar-los ja, si voleu fer-ho amb ells o si us ho feu vosaltres, doncs mesura 22, doncs 20 per la banda de davant, 22, a baix 22. Llavors, això serà on farem els punts i això serà on farem els motius. Doncs començarem. Hola, artistassos i artistasses! Com que s'acosta Sant Jordi, què millor que fer uns punts de llibre? Mireu aquests, que us agraden. Vinga, doncs que ens posem a fer-los. Teniu tot preparat? Doncs som-hi! Primer de tot posarem la protecció per la taula. Paper de diari, l'hule, el que tingueu. Tot seguit ja començarem. Si voleu posar el nom, el poseu darrere, en cadascun de les ratlletes. Jo què faig? Mullo una miqueta l'aquarel·la i comencem. Doncs es tractarà de fer gargots en aquesta banda d'aquí, la gran. Aquí no, ja direm el què.
gargots ben fets, no de qualsevol manera. Jo faig servir dos gots, una amb aigua per netejar el pinzell i l'altra per al pinzell que l'aigua estigui neta. Això, cadascú. Netejo el pinzell, canvio de color. El gargot ha de ser dirigit. Ara amb el cercle, l'esponja aquesta. Aquí s'ha d'anar més en compte, Si queda així, es recull una mica. Una mica més d'aigua del compte, farem esquitxos. Amb negre, per exemple. Vigilant no tacallar. Si en cas aquí ho tapem, i aquí doncs fem, com que serà per Sant Jordi, li fem un cercle verd. Per fer el drac. Com que volem fer una rosa, potser també farem un cercle vermell. I per un llibre, doncs, de quin color es pot fer? Així un color com carn clara. Estic afegint una miqueta més de taquetes per les zones on veig que queda una miqueta blanc. Amb el mateix pinzell, aquest lloc que queda més blanquet, i dono uns toquets. També es poden fer amb els bastonets. I ja deixar-ho eixugar. Alerta, si s'han fet 4 punts de llibre, aquí ha de quedar-hi 4 boletes, 4 cercles. S'ha de repartir bé i que quedin 4. Quan s'hagi acabat, netejar pinzells. Ensenyo proves que he anat fent. Quan estigui sec, aquí hi dibuixarem el drac, aquí la rosa, aquí el llibre. Ho deixem eixugar. Mentrestant s'eixuga, podeu anar practicant en un paper un drac, una rosa i un llibre. Per acabat podreu dibuixar aquí. Doncs mira, aquí he estat practicant a fer flors i dracs. Llavors, doncs, unes m'agraden més, altres menys. Triaré després quines faig en el cercle.
d'aquarel·la. Ja tenim seca la làmina. Un cop estava seca l'he posat sota uns pesos perquè quedés més planeta. Val? I ara ja procedim a retallar per les línies que havíem fet. Ja tenim separat aquest i anem tallant per aquesta línia. Per la línia que teníem feta. O que heu fet per damunt. Doncs veus, queden la base dels punts del llibre. Què hem de fer ara? Doncs aquí hi dibuixareu els elements que hàgiu triat. Si surt una mica no passa res. Jo me'l copio del que he fet abans, el copio aquí. Aquí he practicat i aquí el faig. Quan jo ja he vist que m'agrada, ho repassaré amb un retolador negre. Després ja esborrarem el llapis que queda. No passa res si se surt, Veieu que ara ja jo he sortit expressament. Aquest que ja està sec, esborrem les línies en compte les línies que sobren. Llibre. A veure el llibre. Vinga, que això ja comença a tenir forma. Què fem ara? Retallem el cercle, però si hi ha alguna part que sortim, doncs també sortim retallant. Val? Tant de la flor, de tot. Vinga, retallo. Si això ho feu a l'escola, poseu el nom, el vostre nom darrere, que no es confongui amb la rosa, amb la flor o el drac d'un altre, darrere de cadascun. Retallem. Podeu passar per damunt o deixant una miqueta de marge. Això cadascú com li agradi més. Deixo una miqueta de blanc, però es pot fer retallant per damunt. Ja tenim una rosa. Doncs ara tenim els 4 punts de llibre que teníem. Posem aquests amb un pes que s'aixuguin. Els paperets van a la paperera del paper. Posem cola blanca aquí. I enganxat centradet. Que vulgueu. Com que n'hi ha 4, doncs es fa amb tots 4. I això ja estaria. Poseu el vostre nom, si esteu a classe poseu el nom perquè no us perdi amb els altres companys i companyes. Això ja estaria.